Bé, molt bon dia a tots i a totes. Benvinguts a l'acte de comunicació dels resultats de les eleccions a rector-rectora d'aquest 2022 a la Universitat Rovira i Virgili. Us explico breument com anirà l'acte, que si fa no fa és com vam fer l'anterior vegada, és a dir, en primer lloc intervindrà la presidenta de la Junta Electoral, la professora Michelle Murphy, que donarà compte dels resultats electorals. I a continuació hi haurà la compareixença dels dos candidats que pujaran a l'escenari per ordre de menys a més vots obtinguts per tal de fer una valoració dels resultats i respondre a les preguntes dels mitjans. Els mitjans que sou presents a la sala, com ja us he comentat abans, si us plau, quan vulgueu fer alguna pregunta, espereu que us donguem el micro perquè l'acte està sent retransmès per streaming i, si us plau, identifiqueu-vos tant a vosaltres com al mitjà que representeu i ja podeu fer la pregunta. Un cop acabat l'acte, amb la candidatura guanyadora aquí damunt de l'escenari, el que farem serà una primera foto de grup i demanarem als fotògrafs i mitjans gràfics que a partir de la quarta o cinquena filera doncs, puguin prendre les imatges. Per tant, quan vulgui la doctora Murphy ja pot pujar. Gràcies. Bon dia, benvingudes i benvinguts a l'acte de comunicació dels resultats de les eleccions a rector o rectora a l'URB 2022 en segona volta. Gràcies per acompanyar-nos. Una altra vegada, la Junta Electoral vol destacar el bon funcionament del sistema. No hi ha hagut cap incidència destacable. Per aquest motiu, volem tornar a agrair als equips de Secretaria General del Servei de Recursos Informàtics i TIC, Recursos Humans i Comunicació, i també al CSUC, que ha estat col·laborant en la supervisió del procés. Gràcies a elles i a ells, aquesta elecció ha estat possible. També vull agrair als membres de la mesa electoral la tasca que han realitzat i als membres de la Junta Electoral. Així doncs, com a presidenta de la Junta Electoral, us comunico els resultats del procés electoral en segona volta, que tindreu disponibles a la web d'eleccions amb més detall. En primer lloc, us informarem de la participació del total de persones censades, dels 18.497, han votat 4.765, distribuïdes entre cadascun dels col·lectius de la manera següent. Del col·lectiu professorat doctor amb vinculació permanent, dels 480 censats, han votat 459, amb un 95,63% de participació. Dels altres PDI, entre els 1.972 censats, han votat 1.032, amb un 52,33% de participació. Dels estudiants, dels 15.349 censats, han votat 2.651, amb un 17,27% de participació. Del PAS, dels 696 censats, han votat 623, amb un 89,51% de participació. Això dona una participació total de 25,76%. Us recordem que els vots per cada col·lectiu es ponderen de la manera següent. Del col·lectiu professorat doctor amb vinculació permanent, 0,51. D'altre PDI, 0,12. D'estudiants, 0,20. I de PAS, 0,17. En segon lloc, els resultats en nombre de vots sense ponderació ha sigut el següent per cadascú de les candidatures. Per la candidatura de la doctora Maria José Figueres han votat 179 de professorat doctor permanent, 495 d'altre PDI, 1.190 d'estudiants i 203 de PAS, amb un nombre total de vots de 2.067. Pel doctor Josep Pallarès han votat 260 de professorat doctor permanent, 495 d'altre PDI, 1.402 estudiants i 349 de PAS, amb un nombre de vots total de 2.506.
De vots en blanc de professorat doctor permanent hi ha hagut 20, 32 del col·lectiu d'altre PDI, 44 dels estudiants i 54 del PAS, amb un nombre total de vots en blanc de 150. De vots nuls hi ha hagut 0 del professorat doctor permanent, 10 d'altre PDI, 15 d'estudiants i 17 del col·lectiu PAS, amb un nombre de vots total nuls de 42. Per últim, us informem dels resultats ponderats per a cadascuna de les candidatures i per col·lectius. Per la doctora José Figueres, del col·lectiu Professorat Doctor Permanent, 20,79%. Per d'altre PDI, per la doctora Figueres, 6%, d'estudiants, 9,18%, i del PAS, 6,25%. Pel doctor Josep Pallarès, de professorat doctor permanent, 30,21%, d'altre PDI, 6%, d'estudiants, 10,82%, i de PAS, 10,75%. I per últim, el percentatge de vots ponderats totals per cadascuna de les candidatures són, per la doctora Maria José Figueres, 42,23%, i pel doctor Josep Pallarès, 57,77%. Per tant, atesos els resultats provisionals de les eleccions en segona volta, es proclama de forma provisional com a rector de la URB el doctor Josep Pallarès. Felicitem a la candidata i el candidat per haver concorregut a la segona volta. Felicitem a la doctora Maria José Figueres pel suport obtingut i al doctor Josep Pallarès per haver guanyat les eleccions. I per acord de la Junta Electoral, atès que el dia 6 de juny és festiu, el termini per presentar recurs contra la proclamació provisional de candidats serà el dia 7 de juny i, per tant, la proclamació definitiva serà el dia 9 de juny. Les dades més detallades per circumscripcions i col·lectius estaran penjades el més aviat possible a la web d'eleccions i us donem les gràcies per la vostra atenció. I ara, si hi ha alguna pregunta... Bon dia, sóc Ricard Checa del Digital La República Checa i volia preguntar si vosaltres esteu satisfets amb, amb aquesta participació. Es veu que 25% segurament es demostra que potser hi ha un desinterès pràcticament absolut per part dels estudiants. Com ho veu vostè? Bé, des de la Junta Electoral no comentem sobre aquest fet. La participació jo trobo que és semblant que en altres eleccions, sinó una mica més elevada. Però en tot cas no opinarem sobre això. Alguna altra pregunta? Bé, moltes gràcies, doctora Murphy. Ara el que faríem seria demanar que pugés aquí la candidata i la candidatura de la senyora i de la doctora Maria José Figueres. Molt bé. Bé, bon dia a tothom. En primer lloc, deixeu-me que també comenci pels agraïments a la Junta Electoral per la seva dedicació a gestionar aquest llarg procés. És una cosa excepcional per la nostra universitat. A la mesa electoral, per aquests dos escrutinis, a les persones de la Secretaria General, del Servei de Recursos Informàtics, Recursos Humans, Gabinet de Comunicació, pel suport constant que han realitzat d'aquest procés.
En especial també a tota la comunitat universitària, estudiantat, personal docent, investigador, personal d'administració i serveis, que han estat sotmesos a un bombardeig de correus, missatges, reunions vinculades a aquestes eleccions que crec que passaran a la història de la nostra universitat. A totes les persones que han dipositat la seva confiança en la candidatura que liderava Sense Límits URB, vull agrair especialment a tots els que en la segona volta heu volgut unir-se amb aquesta candidatura, ens heu volgut donar el vostre recolzament i ens heu ajudat a voler convèncer els indecisos de que el nostre projecte era el millor. Com heu vist, els companys i companyes de la universitat han pensat el contrari. Com no, també vull donar tot el meu agraïment a tots els companys i companyes del meu equip, els que m'han acompanyat durant 4 anys de mandat i també a totes les persones noves que s'han volgut incorporar al nostre equip. Gràcies a tots per haver estat al meu costat durant tot aquest temps i per als que us heu volgut unir també amb aquesta segona aventura. Dius que nosaltres, d'alguna manera, han estat gent amb una gran empenta, entusiasme, implicació i, sobretot, el que vull agrair és la seva energia i el fet de que hagin compartit els valors que jo pensava que tenia de valor afegit al nostre projecte. El d'una universitat de tothom i per a tothom i, d'alguna manera, treballar amb ells ha estat un repte apassionant i un gran honor. Gràcies a tots. Al llarg dels pocs dies d'aquesta segona volta ens hem esforçat per tornar a fer una escolta activa, respondre a totes les preguntes que se'ns han volgut adreçar, acceptar els nostres errors, definir com pensàvem esmenar-los i també, d'alguna manera, el gran repte ha estat aconseguir la màxima participació possible. Enteníem que la peculiaritat d'aquesta elecció online podia fer que potser aquest 25% seguíssim pensant que significa massa poca implicació de la nostra comunitat universitària, considerant que tenim tanta facilitat per poder accedir a fer una votació i, per tant, contribuir amb el nostre gra d'arena amb aquesta gestió de la nostra institució. Crec que les eleccions han estat un èxit, no obstant això, perquè la participació, si la comparem amb quan no teníem mitjans telemàtics i la comparem amb la primera volta, ha augmentat, per tant, hem augmentat, a pesar de que probablement podríem tenir una ambició de poder arribar encara a més persones. No? Encara que, diguem-ne, hagi augmentat, doncs, no ha afavorit la meva continuïtat com a rectora. I, per tant, jo he lluitat per demostrar que havia iniciat un canvi a la universitat, que calia consolidar durant un segon mandat, però la comunitat universitària ha decidit majoritàriament donar el seu vot al doctor Pallarès. Felicitats, Josep. Així doncs, només em resta felicitar-lo amb ell i el seu equip, desitjar-los molts d'èxits i en especial demanar-li que amb el seu mandat sigui integrador amb els resultats de les votacions que indiquen diverses formes de veure la nostra institució. També demanar disculpes per no haver estat a l'alçada del que alguns de vosaltres probablement esperàveu de mi. En algun moment, potser segur que us he decebut i així ho demostren aquestes votacions. Donar les gràcies també a tota la comunitat universitària i a la societat en general per haver-me donat l'oportunitat, l'honor i el privilegi d'haver estat la rectora de la Universitat Rovira i Virgili durant 4 anys, amb els que hem viscut una pandèmia i hem assolit grans fites per la URB. Espero que tot allò que ha generat un impuls a la URB i que representa un valor afegit es mantingui. A partir de la setmana vinent, jo i el meu equip començarem a treballar per fer el traspàs més àgil i complet possible. Gràcies a tots i felicitar de nou al doctor Pallarès i a tot el seu equip i desitjar-los molts èxits.
Ricard Checa, del Digital La República Checa. Li volia, vostè feia esment a una... Primer vull que em comenti com ha anat aquesta campanya, sobretot vista des de la vostra candidatura. Vostè feia esment a uns correus, es pot concretar, pot explicar millor què ha passat? Bueno, jo crec que el fet de que primer fóssim tres candidats, doncs ja volia dir que tothom tenia que enviar la seva proposta al col·lectiu de la universitat, per tant, ja no ha sigut com les candidatures habituals que eren dos candidats, no? Després de passar una segona volta, doncs, tothom ha insistit, perquè generalment es convocava, primer se'ls informava, se'ls convocava a les reunions, vol dir que si miréssim en global, hi ha hagut missatges que deien que els correus estaven saturats i de fet jo crec que la gent estava cansada. La meva valoració seria probablement que l'època amb la que han convocat les eleccions no penso que sigui la millor, precisament pels nostres estudiants. Vam acabar el període electoral just abans que comencés la segona avaluació. Els propis estudiants ens ho comentaven, no? I enviaven algun correu dient puf, no és el millor moment per convocar unes eleccions ni per motivar-nos. Ells tenen altres preocupacions i jo penso que és un repte per la universitat veure si pot temporalitzar aquesta campanya en un altre període cara al futur, no? Això va passar la primera volta i per tant ja ho vau veure tots, vam arribar amb un 23% de participació, vam entrar en una segona volta amb la que, bueno, doncs cadascú en un període molt curt també va tenir que tornar a incentivar els col·lectius, a recordar-los que hi havia eleccions i tot això d'alguna manera ha posat, entenc jo, més pressió al sistema i sobretot en un període, com us dic, que almenys a mi com a rectora m'hagués agradat molt que el fet de que li haguéssim retornat d'alguna manera el poder o un major poder als estudiants a l'hora de decidir el rector o la rectora, no? Perquè d'alguna manera és el segon col·lectiu amb més capacitat de decisió, amb aquest 20% darrere del 51% del PDI, doncs que haguessin exercit més aquesta capacitat i s'haguessin pogut implicar molt més amb els seus programes, no? Quan parles amb ells te'n dones compte de que no sabem suficientment motivar-los perquè s'impliquin amb la gestió universitària, a pesar d'haver activat activitats com la reviure la figura del delegat i cridar-los a una major participació. Però jo crec que té que veure molt amb l'interès de l'estudiant que en aquest moment concret passa per un estrès significatiu per passar els seus exàmens que representen el final d'un curs acadèmic i que estaven entre l'avaluació contínua i ara precisament començaven l'avaluació final i per tant jo crec que aquest ha pogut ser un altre dels factors, no? No sé si amb això hi resposta a la seva pregunta o no. Digui'm. Pregunto si vostè se sent frustrada d'aquesta campanya. No, jo no em sento frustrada perquè us diré una gran cosa que li dic sempre als meus companys que m'acompanyen. Jo soc una persona que molt determinista, d'alguna manera les coses passen perquè han de passar i passen d'una manera o d'una altra i sempre he pensat que quan me passen d'una manera contrària a lo millor que era el meu interès, després s'obre una porta i demostra que aquest repte, doncs era el segon repte era millor que el primer. Jo... A veure, si dius que m'hagués agradat poder conciliar un projecte, entenc que bueno, ha sigut un període molt difícil, un període en el que la capacitat de gestió ha sigut molt limitada. No crec que abans cap rector de la nostra institució s'hagués hagut d'enfrontar a tot un mandat sense increments pressupostaris, cosa que doncs, la pròrroga pressupostària ha fet que fos així i que posés més tensió dintre del sistema. Una pandèmia amb la que tota la idea de la contacte amb la comunitat universitària que vam desplegar el primer any amb els streamings, doncs això ja no té mèrit. Per què? Pues perquè la pandèmia ens ha demostrat que l'streaming és la conseqüència real a partir d'aquest moment de tots els nostres actes, no? I de la nostra gestió habitual. Però allò en aquell moment era innovador, no ho havia plantejat ningú l'apropar-se a la comunitat universitària en un moment de presa de decisions en línia, no? Jo crec que hem fet el que hem pogut, diguem-ne, per seguir gestionant i fer més gran la nostra universitat i jo crec que, com jo la vaig heredar d'un rector anterior, el segon rector que la dirigirà, doncs, seguirà treballant pel repte d'aconseguir que la nostra universitat sigui una universitat que sigui el motor pel desenvolupament de la nostra societat i per, diguem-ne, no em queda cap dubte. Alguna altra pregunta?
No? Doncs pues molt bé, gràcies. Jo us demanaria un fort aplaudiment per tot el meu equip, sisplau. Moltes gràcies, doctora Figueres. I ara demanaríem que pugés aquí a l'escenari la candidatura encapçalada pel senyor, pel doctor Josep Pallarès. Moltes gràcies. Bé, bon dia a totes i a tots. Doncs jo volia començar també agraint a totes les persones que han participat en aquest procés electoral i l'han fet possible amb la seva implicació a nivell total perquè se desenvolupés d'una forma correcta i que no hi hagués cap element. És la primera vegada que fem votacions electròniques i sempre la primera vegada costa. És una nova experiència, és molt important, per tant, l'agraïment a totes les persones que ho han fet possible. Volia també agrair, en segon lloc, a les altres dues candidatures, tant la de la Maria José Figueres com la de la Mercè Gisbert, la seva implicació, la seva dinàmica i el fet d'haver contribuït a poder discutir de forma tranquil·la, de forma serena, el futur de la universitat que tots desitgem pels propers 4 anys. Per tant, la mà oberta a tota la comunitat universitària per poder treballar colze a colze, per poder fer el que tots desitgem, que és una millor Universitat Rovira i Virgili. Voldria continuar agraint doncs, a totes les persones que han votat, especialment no vull negar les que m'han votat a mi, però també les altres persones que han votat la resta de candidatures. Pensem que el nivell de participació és comparable a la majoria d'universitats catalanes que han fet votacions electròniques. De fet, crec que a nivell de, tant de PDI permanent, un 95% de participació és molt elevat, a nivell de PAS també un 90% són dades molt elevades, 60% d'altre PDI són dades molt rellevants i el 17% d'estudiants, que al final és, és el gruix, per tant és el que fa el número final, doncs és un 17%. Un 17% és, jo diria, pel que recordo, la segona participació més alta a nivell de sistema universitari català. Per tant, crec que és, tots voldrien que fos més alta, però un 17% agrair aquesta participació. I res més, només poder dir dues coses, després a més dels agraïments, doncs que estic molt content, que estem molt contents, agraeixo també aquest meravellós equip que ens ha fet ens ha donat suport i els que no estan físicament avui també per diferents motius. Per tant, mil gràcies i continuem. Comencem, no continuem, comencem una nova etapa. A partir d'ara, doncs, dues coses. Avui molt content, molt contents tots i a partir d'ara doncs, l'únic que us podem prometre és treballar i a partir de la setmana que ve començar ja a implementar les actuacions que vam dir que faríem no només durant els 100 primers dies, sinó també les actuacions que tenim previstes durant els propers 4 anys. Per tant, agraïts, agraïts i molt agraïts a totes les persones que ens han fet suport i esperem doncs, poder comptar amb la mateixa il·lusió i amb la mateixa ànims que aquests dies ens han portat a tots a aquesta campanya electoral, doncs que la puguin mantenir durant els 4 anys per poder treballar entre tots plegats per fer més per la universitat, per fer una universitat millor que tots els que desitgem. Gràcies.
Eva Hidalgo, de la cadena SER, què és el que creu que l'ha fet aconseguir el 57% dels vots, el tret més diferencial o el que destacaria? Bueno, al final, jo sempre dic que si les coses fossin un únic motiu seria molt fàcil, perquè llavors faries, tocaries en aquell botó i estaria tot solucionat. Suposo que és la suma de diferents elements. Suposo que és, per un costat, el que voldrà valorar la comunitat és la solidesa del projecte que portem. El projecte que proposem és un projecte sòlid, és un projecte realista, és un projecte implementable i és un projecte que, juntament amb la solidesa de l'equip que m'acompanya, doncs, crec jo que ha sigut un element suficient com per poder donar-nos la confiança per liderar la universitat els propers 4 anys. Nosaltres durant la campanya hem parlat de projecte, per tant entenc que és el projecte el que ens ha fet, el que ens ha portat avui aquí. Sí? Ah, bé. Perdó. Josep Maria Llaurador, de Nació Digital. Volia saber si em podeu explicar per quin motiu no es va celebrar un debat entre les dues candidatures i si creieu que ha faltat una mica més de reflexió que pugui cridar més a la gent a participar. Debats se n'han fet 3 durant la campanya electoral. Debats se n'han fet 3 durant la campanya electoral. La segona volta eren 3 dies i teníem que anar directament al públic objectiu i el que han fet ha estat parlar directament amb els diferents col·lectius que han participat a la votació electrònica. És cert que havíem parlat les dues candidatures d'intentar trobar un espai per poder fer aquest debat, però diguem-ne, la premura del temps va fer que l'única hora que teníem disponible les dues candidatures quan ja teníem les agendes d'aquests dies provats era l'últim dia a última hora i llavors vam preferir fer aquesta conciliació. Sí, una pregunta. Josep Sunyer, Tarragona Ràdio, per aquí. Perdó. Hola. Enhorabona. Tens un contrallum que... Sí, no ens veiem. No, tranquil. No, li volia preguntar si en la nova etapa seguiran amb l'aposta per la plataforma Catalunya de l'Hidrogen Verd i si seguirà la universitat, que ara vostè comandarà, doncs, coordinant aquest projecte tan ambiciós per Catalunya i pel país. A veure, jo ho he dit durant la campanya, l'Hidrogen Verd és un dels projectes de país. Per tant, la universitat ha d'estar al servei del país i ha d'estar al servei de la societat. Per tant, no podem no fer-ho. Volem fer-ho, ho farem, i en la informació que jo tinc, doncs continuem treballant en aquesta línia. Per tant, no hi ha cap dubte de que treballarem amb el que necessita la societat. No només l'hidrogen verd, sinó tots aquells aspectes que la societat necessita i que la universitat ha d'actuar com a tractor. Per tant, l'hidrogen verd i els projectes que puguen arribar similars o de característiques importants que siguin rellevants per a tot el teixit industrial i per a tot el teixit social i cultural. Ricard Checa, del Digital La República Checa. Hola, Ricard. Volia preguntar-li, de seguida que prengui possessió del càrrec, per on començarà, quin projecte engegarà. Després, què la diferenciarà de l'anterior rectora? I després, vostè, durant la campanya, es va parlar molt del pàrquing. Es va arribar a dir que seria gratuït el pàrquing. Pot desmistificar això? És capaç d'explicar avui què farà amb el pàrquing dels estudiants? Gràcies. M'has fet 3 preguntes. A veure, torno una per una perquè me les he fet 3 de cop. I ara, la primera era... A veure, a nivell de projecte farem el que vam dir que faríem, el que està escrit a la web. Per tant, les 10 actuacions durant els 100 primers dies són una per una les que estan posades al web. De fet, en 2 ja les tenim iniciades de les 10. Una que és el procés postparticipatiu dels amb estudiants, que això ja durant la campanya ja hem començat a treballar i tenim a dia d'avui més de 600 propostes de millora, de destinar aquests 50.000 euros. I també diem que durant els primers 100 dies faríem
anomenaríem gerenta i vicegerent, i per tant les persones que ocuparan aquests dos llocs són públics i coneguts. Per tant, de les 10 coses, dos ja estan ja en camí, no estan fetes perquè el nomenament encara no és formal, però i la resta serà les 10 accions que tindrem durant els 100 primers dies, el pla de xoc i anant seguint una després de l'altra. Aquesta és la primera. La segona? Entre vostè i la... Les diferències jo crec que és la comunitat la que ho ha de valorar. Per tant, jo entenc que qualsevol persona que està en un càrrec liderant la universitat el que vol és el millor per la seva universitat i intenta fer el millor per la seva, perquè tiri endavant. Per tant, en aquest objectiu jo crec que qualsevol persona que lideri una institució ha d'anar a aquest objectiu. El com fem les coses, per tant, una cosa és l'objectiu final, l'altra és el com fem les coses i les prioritats que puguis anar posant, no? Però diguem-ne, això ja són objectius i són elements que poden diferenciar una candidatura de l'altra. I la tercera, parlaves del pàrquing. Jo, bueno, a nivell de pàrquing, hi ha diversos pàrquings, no hi ha només un pàrquing. Normalment, quan parles de Tarragona, la gent se refereix al pàrquing del Campus Catalunya, però hi ha més pàrquings. Jo en cap moment, durant la campanya, crec que he dit que seria gratuït. Crec. He dit moltes coses, crec que això no ho he dit. Per tant, si altres candidatures han dit altres coses, no ho sé. Jo crec que no ho he dit. Bé, doncs si no hi ha més preguntes, el que faríem seria, si us podeu aixecar els mitjans d'aquestes primeres files i donar pas als mitjans gràfics perquè facin una imatge del nou rector. Aquí detrás. Fem-ho. Ens posem davant? Thank you.